Lo llora por de perdre sa claror, d'Ausias Marc, llegit per Maria Josep Altadill dins de la campanya Donants de veu. Lo llora por de perdre sa claror quan ve la nit que expandeix les tenebres. Pocs animals no cloen les palpebres i los malalts creixen de llur dolor. Los malfactors volgren tot l'any duràs perquè llurs mals haguessin cobriment. Mas jo qui visc menys de part en turment i sens mal fer, volgra que tots passàs. I d'altra part fas pus que si matàs mil homes just, menys d'alguna mercè, car tots mos gins jo sol per trair-me. I no cuideu que el jor me n'excusàs, ans en la nit treball rompent ma pensa, perquè en lo jor lo traïment cometa. Poder morir o de fer vida estreta, no em tol esforç per donar-me ofensa. Plena de seny, mon enteniment pensa com aptament lo llaç d'amor se meta. Sense aturar, pas tenint via dreta. Vaig a la fi, si mercè no em defensa. Fi del poema. Aquesta gravació del LibriVox és de domini públic.